Hola, molt bona vesprada. Així estem quan arriba el test de magasin a Telesafor i la saludem, com és habitual, des de l'hotel RH Bairen, de primeríssima línia de la platja de Gandia. Avui tornem a parlar, per cert, que avui és el dia dels enamorats, felicitats per a totes aquelles persones. I ja us vaig dir, que encara estan a temps. Si volen fer un bon regal, poden vindre així, passar un cap de setmana, un dia en la seva nit, en la seva parella, a l'hotel RH Bairem, perquè disfrutaran de les seues instal·lacions d'un allotjament immillorable i entre les seues instal·lacions, recorden, ese completíssim spa. Però bé, ens centrem perquè avui tornem a parlar de la cursa de la dona. Sí, la setmana passada ja recordem eh, que vam parlar donant la informació bàsica per a que vostès participen d'una manera o d'altra en aquesta edició número 13 de la cursa de la dona que té este cartell que està veient ara mateix que és obra de la dissenyadora de Gandia, Amanda Cerdà, eh, i que s'inspira en una corredora somrient que apela al cor i convida a participar en aquesta edició número 13 de la cursa de la dona, que tindrà lloc el pròxim dia, 29 de març. Però avui volem parar més atenció, recordarem algunes dades importants per a, per a escriure's, per a estar al corrent de tot el que dóna de si esta cursa, però sobretot a ese projecte solidari, perquè ja saben, eh que la cursa de la de la dona eh va més enllà i cada vegada centra la seva atenció en alguna iniciativa de caràcter solidari. Així és que entren ja en matèria i ho fem amb els convidats eh, que ens acompanyen eh per a parlar d'essa part solidària, per a conèixer al detall el que és la múltiple, ens acompanya com a responsable de la unitat de neuroimmunologia i esclerosi múltiple de l'Hospital Afe de, de València, el doctor Bonaventura Casanova. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Eh, I clar, què seria la cursa de la dona sense Lídia Balada. Lídia, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Lídia, que s'acompanya com a gestora esportiva del Club Atletisme Safor Teica. Bueno, la setmana passada ja van donar quatre, quatre dades, ja ha passat una setmana més, queda una setmana menys per a la cursa de la dona. Jo suposo que animar a la gent de nou a, a inscriure's. Això, a la, cursa, sí. no? la veritat és que des del dilluns dia 20 de gener, dilluns de pluja i de, de glòria, que va començar, van començar les inscripcions, evolucionen molt molt bé, estem molt contents i la veritat recordarà això que fins al dia 17 de març poden inscriure's encara als punts d'inscripció físics tant a Gandia, Sueca, Ondar, Adenia, a alguns punts físics també a col·les, a centres de dones de Beniarjó, a Oliva també, a Bellreguard i si no a la nostra web www.cursadeladonagandia.com i fins al dia 17 de març, com comentàvem, a, a 6 euros i després ja pujarà a 10 euros fins a l'últim dia d'inscripció, el dia 25 de març. Però jo suposo que aquesta pujadeta de, de 4 euros eh, a ningú li sabrà mal perquè és una causa solidària i anem a conèixer perquè eh, després anirem a recordar el dia tota aquesta informació bàsica per a participar, aquesta eh, part eh, solidària de la cursa de, de la dona que cada any, després faré memòria, es dedica a un projecte, a un treball i enguany es dedica concretament al que és eh, un projecte d'investigació sobre esclerosi múltiple. Abans de res, eh, doctor, jo voldria que ens comentaris, eh, quan parlem d'esclerosi múltiple, de quina malaltia estem, estem parlant? Bé, eh, ara parlarem d'això, però jo primer el que vull que s'agrair eh, a l'esforç a, a, les organitzadores de la cursa de la dona de Gandia per haver per atenció en la nostra investigació i dedicar aquest esforç solidari a la investigació en esclerosi múltiple. La és que moltes gràcies, de veritat. Gràcies a vosaltres. Eh, és molt necessària aquesta solidaritat, aquesta contribució de la, de la ciutadania, de la societat, en, la, en el treball, no? en la investigació sobre l'esclerosi múltiple. Eh, sobre l'esclerosi múltiple i sobretot. Eh, La veritat és que eh, jo voldria fer una crida no? a, la, a tota la societat valenciana per a que s'implique en, ca, en les causes solidàries d'investigació que al remat van a redundar en el benestar de, dels pacients eh, de, de qualsevol malaltia, en aquest cas de l'esclerosi múltiple, però està molt bé realment. Què és l'esclerosi múltiple? Bé, l'esclerosi múltiple és una malaltia eh, autoimmune, vol dir que és el propi sistema immunològic, allò que ens defensa de les infeccions i dels càncers, per un motiu que desconeguem, es comença a atacar el sistema nerviós central. Eh, I si atac, eh, dona lloc a una inflamació, una inflamació que té una manifestació, la, la gent que pateix l'esclerosi sap molt bé el que és, que són brots, eh, és una malaltia que no sap mai la persona que la pateix quan va tenir un brot i els seus brots clínics el que produeixen doncs, poden ser pèrdua de l'agudesa visual, pèrdua de força, pèrdua de l'estabilitat per a caminar i a més a més és una incertesa que en el dia a dia pues, doncs, fa que la gent pues, doncs, eh, visca és molt, molt, molta incertesa a la seva vida. Després, aquests eh, es, esos brots van passant al llarg de la vida i apareix una degeneració més o menys eh, constant o més o menys ràpida i eh, de lo que és la disfunció neurològica. És una malaltia que, tot i ser autoimmune i inflamatòria, té també un cert component degeneratiu i és una malaltia que acompanya a tota la vida de, de, de la persona. Hem de tenir en compte que aquesta malaltia se diagnostica habitualment eh, al voltant dels 30 anys, entre els 28, 29, 30, 32 anys, per terme mitjà, i afecta gairebé el 75% de dones. Eh, aleshores, eh, si pensem que és una malaltia que no va a limitar l'esperança de vida, eh, pues és una malaltia tremendament crònica. I una persona, una dona, va passar per diferents etapes. Una primera etapa amb esbrots, que es requereix un tipus de tractament. Després hi ha ja que organitzar tota la vida al voltant d'això. Després vindran altres problemes. És dir, que és una malaltia ben crònica. Això és el que la defineix. Però la degeneració que té una evolució que va més, una evolució progressiva? En un percentatge que avui dia situem al voltant d'un 25-30%, un sí que després d'uns 15 o 20 anys d'estar en una fase que anomenem remitent recurrent, apareix el que seria la progressió de la discapacitat, per dir que és un percentatge que hem aconseguit que siga més baix i aparega més tard, eh, fruit de tots els tractaments que tenim en l'actualitat. El que fa és que, tot i que hi ha alguna forma més greu, la immensa majoria de i això parlàvem abans, la immensa majoria de les persones que avui dia se'ls diagnostica d'una esclerosi múltiple, el seu futur, afortunadament, i el seu projecte vital no té per què veure es compromès. Ah. Aleshores, eh, jo voldria transmetre aquest missatge un poc d'optimisme. No? Perquè molt sovint passa, no? una persona li diagnostica esclerosi múltiple, és com si es tancaren totes les portes de la vida, i no és així afortunadament avui dia i això ja no és així o sigui, se pot fer un projecte vital absolutament ple i a una dona això implica per exemple, el tema de la maternitat, el tema de la projecció professional, tot això avui dia no té per què veure interromput perquè si fas un diagnòstic d'esclerosi. jo suposo que li que aquesta eh, part més solidària, l'euro solidari que, que diem de la cursa de la dona, eh, vos fa mm, complicada la, la, tasca de de, de, fer una, de, de, elegir, de triar, perquè eh, ho parlàvem abans de començar, és diferents iniciatives, projectes que han passat, per dir-ho d'alguna manera, per esta, este, esta part solidària de la cursa de la dona. Ojalà hi esguera més, no? No, no hauria que triar una per la cita anual, si no anar a més, és, és complicat. Totalment, sí, la veritat és que nosaltres també diem sempre que l'objectiu d'aquesta cursa <si> és el fomentar l'esport entre les dones, però al llarg del temps, tal com va anar evolucionant la cursa, des de l'organització es va poder veure que, que hi havia una part de l'aportació la, que es podia destinar a una causa solidària. Han sigut molt variades eh, durant tots aquests anys. Eh, una vegada es va donar una investigació del càncer de mama a la doctora Ana Lluc, també sí. per a la violència de gènere, i aquest any, sent l'any passat també el projecte contra la violència de gènere, però a les aules, als, als col·les de Gandia, a les escoles de Gandia... Trencant els mites de la mort Això és, sí. Vam voler aquest any fer també una aportació solidària a una investigació d'una malaltia i sí que és veritat que el cas de l'esclerosi múltiple Eh, abans ho comentàvem, no és una malaltia que sols afecta les dones, però el que, el que comentàvem que al voltant del 73% de les persones afectades siguen dones, fa que també que eixa investigació, que també el que sempre nosaltres intentem, que sigui una investigació o un projecte a un any vista, com per a que al cap d'un any totes les dones que han participat a la cursa sàpiguen verdaderament on han anat a parar aquests diners, que no és per al normal funcionament d'una associació, d'un projecte, de que que vegem sí. que aquests diners que que s'han aportat van a parar a un lloc en concret i per això vam triar este any una una investigació un any vista en quan als biomarcadors segons en comentàvem en, en sí. parlant de manera popular i per a que tots ho entenguem, d'uns biomarcadors per a per a la esclerosi múltiple. Mm, clar, perquè és és el eh es, que milloren la diagnosi de de la i en definitiva supose que la línia de treball també anirà per a per a retardar encara més o curar definitivament l'esclerosi, podem parlar de, de què és l'objectiu final de curar l'esclerosi i mentre s'arriba això, retardar els símptomes o que, millorar la qualitat de vida dels, eh, dels afectats? Eh, tant de bo poder curar l'esclerosi, però no és algo que estigui en un horitzó eh, proper. El nostre repte, i ara és a lo que va dedicat aquesta investigació, és a millorar l'esclerosi la detecció del fracàs terapèutic. Vol dir, estem fent servir fàrmacs que són molt eficaços, però malauradament encara tenim un percentatge de pacients que no responen adequadament. Pensem que tenim gairebé 13 medicaments eh, per a utilitzar l'esclerosi múltiple. Aleshores, és molt important que nosaltres puguem eh, detectar de forma precoç si el tractament està funcionant o no està funcionant per diversos motius. Primer, perquè per a la persona, si no està funcionant, està perdent oportunitats. Si és per a la societat, si estem donant uns tractaments que no són barats i no estan fent el seu eh, la seva funció, estem eh, gastant els diners públics que no el tenim. Aleshores, el fet d'utilitzar biomarcadors, i en aquest cas són biomarcadors d'última generació, que és el que anem a fer, això ens va permetre fer un diagnòstic molt precoç de que un tractament està funcionant o no. Això ens atansa molt a la medicina personalitzada i a prendre decisions ràpides. És a dir, posem un tractament, vegem que no funciona abans de que hi hagi degeneració, abans de que aparegui un brot i canviem. Això és el que anem a fer. I és el que anem a fer amb aquesta aportació. Sí. <laughs> eh, jo, jo, sempre quan parlo en eh, professionals de medicina com... com com és el, el teu cas, eh, jo sempre em plantejo, clar, això a vostè, a, a tu el podrà semblar una pregunta un poc eh, massa senzilla, però jo sempre em plantejo, perquè estem parlant de, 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 de tractar a persones, en noms i cognoms, en situacions extremes, eh, són situacions molt dures, no?, de, de, de veure els pacients que estan a l'extrem, que estan patint, eh, i suposo que alguns ho duran d'una manera millor que, que d'altres. <coughs> Anem a veure... Eh la medicina jo la entenc i així diguem-ne que ho transmet en el, al meu equip eh, jo la entenc com un art eh, hi ha una part que és ciència que és aplicar un tractament però hi ha una part que és humana tu has de replegar -la a la persona has d'acompanyar-la a la persona en qualsevol situació si té tractament, si no té tractament si va bé, si va mal i la persona ha de tenir la confiança absoluta en què sempre va a ser escoltada i acompanyada. Això és el que intentem fer en la unitat d'esclerosi múltiple, perquè sabem del patiment i sabem que la ciència arriba, la ciència mèdica arriba, però com tu dius, la cura no la cura. I com que no la cura, hi ha moltes altres coses que hi ha que fer. I una d'elles és que la persona se sentisca en tot moment acompanyada, no se sentisca desassistida. Per això se requereix professionals, bons professionals, instal·lacions i temps, perquè molt a sovint no és la medicació el que va a condicionar una bona qualitat de vida, que també, sinó tot i aquest escenari que fas per tal que la persona se, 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 se sentisca acollida i acompanyada. El tractament farmacològic és, és precís, és necessari. Absolutament, però no és l'únic. No és l'únic, o sigui, de tota la resta de coses, una persona, pues, per exemple, ens venen moltes dones a dir l'embaràs. Hem d'explicar que pots quedar embarassada, com hem de fer tot el, tot la, tot, el planning no? de, de l'embaràs, tot, tot, això, és aquesta mena de coses que van molt més enllà del tractament, el tractament del temps, però hi ha moltes més coses que hi ha que, eh, que procurar, evidentment. Estem parlant de l'Hospital La Fe de València. Estem parlant de la unitat Neuroimmunologia i Esclerosi Múltiple. Eh, suposa que, que encantat de l'equip d'esta unitat. Més que encantat. <laughs> És a dir, les coses no funcionen si no hi ha un bon equip darrere. Sí. Eh, D'aquí pues, doncs, ja fer un reconeixement, primer que res, al personal d'infermeria. O sigui, crec que en aquesta malaltia en concret el personal d'infermeria té un paper primordial i després a les neuròlogues, dic neuròlogues, són bàsicament neuròlogues i neuròlegs que, que ens acompanyen i a, a les químiques que estan amb nosaltres fent la investigació de base. Vull dir, és un equip magnífic, efectivament. Va ah, ah. és, és veritat, és veritat. Vam, vam visitar-los allí a, a l'Hospital de València La Fe i la veritat és que és, és això, l'equip ens va acollir en els braços oberts i, i estem molt contents d'haver decidit aquest projecte. Mm -hmm. Eh, bueno, parlant de projectes, anem a recordar, eh, tu has fet menció a alguns d'ells, eh, perquè projectes en esa, en esa vessant solidària de la cursa de la dona, hem de parlar de que heu contribuït a la causa de ese desmitir, trencar els mites de l'amor romàntic que tant de mal fa entre la joventut Especialment, eh, s'ha parlat de la violència de gènere a través de l'Associació Rosa dels Vents, eh, També s'ha ajudat a, a l'equipament de pis tutelat, és eh, investigació a Nayuc. També, eh, projecte motiva de l'Hospital de, de Gandia i la llista és llarga. Sí, la veritat és que... Per moltes curses més, per poder ojalà, contribuir. Ojalà, ojalà, no? sí. La veritat és que per moltes curses més i, i perquè... Ojalà no fora tan difícil triar sols un projecte i que poguèrem arribar a, a molts altres, però bueno. El que, el que intentem fer és una xicoteta aportació, que al final sempre ho diem, són les dones les que fan eixa aportació, és gràcies a elles, donar-los les gràcies a totes les dones que participen de la cursa, perquè al final és el que comentem, al final és, són elles i per això és el que intentem sempre a l'any següent poder donar a, a conèixer el projecte, eh, la evolució i com ha com resultat eixa, eixa aportació solidària. Estem ja a la recta final, és es que després m'hi si poso una pregunta un poc més, més personal, relacionada la medicina, per suposat. Eh, vos, eh, tu acabes de dir mm, que la medicina, eh, sí, la ciència, però també té una part molt humana. Eh, mm, per què vas estudiar medicina? Mm, la veritat és que... Bueno, o després, ja una vegada de la medicina, per què anar per aquest camí que ha dut a, a responsable d'aquesta unitat? Te puc contar. Eh, jo volia ser professor. Però estava a punt d'entrar a la facultat i de sobte dic, hòstia, que no faria medicina. Dic, per què? Perquè la veritat és que crec que m'agrada molt ajudar les persones. El meu compromís amb, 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 en este primer món que vivim d'abundància, jo crec que les persones hem de tindre consciència i ajudar els altres. Per això vaig fer medicina. Una raó molt senzilla i directa, i suficient. Sí. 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 Sí, sí, pues, sí. Hem de posar el punt final. Tornarem a parlar, Lídia, de la cursa de la dona, eh, de la cursa en si, d'aquest part eh, solidària, i tot per a, des d'aquest de grup mediàtic, des de eh, Telesafor i des de Ràdio Gandia Ser, animar i animar i animar, és a dir, ser pesats. Ah, per això a que és, ningú oblide sí. que el pròxim dia 29 de març arriba a edició número 13 de la cursa de la dona, si es queda així sí, el 29 de març, i ha dies per a continuar Això parlant. Això és, que continuïn inscrivint-se i, i arribant-se, acostant-se als nostres entrenaments gratuïts també preparatoris de, sí. de la cursa de la dona Vicky Foods i res, esperem a totes les dones que participen i com no, als homes que vinguen també a participar però animant-nos a aquest dia. Ahí estem, a fer força. Bueno, recordem que eh, anirem parlant però eh, a partir d'ara ja sabem que cada dilluns estàs així amb nosaltres en el test de magazine, en, el, en la recta final del, del test de magazine per anar donant pildoretes de, de tot el, el que suposa aspectes al voltant de la cursa de, de la dona. Eh, doctor Braventura Casanova, moltíssimes gràcies. Un plaer parlar amb tu eh, i per representar, simbolitzar aquest treball mèdic eh, per ajudar a la gent, en aquest cas, eh, que patís la malaltia d'esclerosi múltiple. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Per a mi ha estat un plaer venir aquí a la Sofora. <laughs> Molt bé, gràcies. Lídia, fins una pròxima. Ens veiem, gràcies. Parlem. Bueno, nosaltres posem el punt és seguit, perquè ara, eh, com cada divendres, els últims divendres, anem a fer una ullada a aquesta nova oferta de Fira Mercat Gandia. Així és que ens anem al Prado, perquè durant tot aquest cap de setmana, recorden també, diumenge pel matí, en esta segona edició de Fira Mercat Gandia, i de què va la Fira Mercat, aquest cap de setmana? Doncs bé, de moda, perquè pues, doncs, hem d'estar un poc assabentats de, de l'última moda. I en Fira Mercat Gandia ho tenim. I una altra parada, que tenim també el racó de la cultura. Per aquesta part, no res més, que passen un molt bon cap de setmana i dilluns acudim puntuals a la cita. Gràcies. Descomptes, liquidació d'estoc, primeres marques. Aquesta és l'oferta en aquesta nova entrega, nova edició de Fira Mercat Gandia dedicada a la moda, outlet de moda. Ferran Martínez, regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, assistent de nou, i una oferta molt atractiva i que arrenca amb un peu perquè molt d'èxit. Així és, la, la veritat és que encara no estem pràcticament obrint sí, sí. i ja està començant a omplir-se. Sí. La veritat és que sí, eh, eh, l'aula de moda, és probablement la idea original que va generar Fira eh, Fira Mercat. És a dir, quan vam pensar en muntar Fira Mercat, pensàvem en que aquesta fira, aquest tipus de fira, sí. tipus outlet, era perfecte i idoni. Clar, quan vam obrir no era època d'aulet, era època de temporada i fèrem la, la fira de moda de presentació de temporada i ara hem pogut recuperar aquella idea originària i estem convençuts de que serà un èxit rotund. La veritat és que, ja t'he dit, està ple de gent ja i encara pràcticament acabem d'obrir. Eh, ja han deixat botigues replenes de roba, el règim d'Aulet, jo estic mirant preus i descomptes i la veritat que el que no vinga pedrà, pel perquè va ser magnífic, segur Ja s'hi poden trobar tota aquella peça de, de roba que, que trobem eh, perquè la veritat és que tots han volgut estar així i de ben segur que tornen a ser recet, i recordem, tot el cap de setmana això s'ha obert avui, dissabte tot el dia i diumenge pel matí per a disfrutar d'estar a Fina Eixes, efectivament, és l'horari habitual per a edició que és de 11 al matí a 2 del migdia, de 5 de la vespre a 9 de la nit Perfecte. Això divendres i dissabte i el diumenge de doncs, 11 a 2. Eh, qualsevol dia segur que és magnífic per a poder eh, vindre i gaudir d'aquest... Eh, aquest que és, és atractiu a perquè és tot un espectacle, eh, la certa voracitat d'alguns per comprar. No? Perfecte, Ferran. Pues nosaltres ens quedem una miqueta a disfrutar d'alguns expositors. Gràcies. Gràcies per vindre. Gràcies. Anem de visita. Pues fem alguna ullada que altra, està Fira dedicada a l'auleta de moda i així tenim Estefano, per exemple. Bona bueno, esprada. Hola, bon dia. Bueno, eh, com entens, quina és l'oferta? Què es mostra vostè eh, ací? Pues normalment són els restos que mos queden de temporada. Uh -huh. Tenim tot el que és l'última oferta que estem fent i ahí està tot exposat. És roba per a per a dona? Per a dona sola, sí. Per a diferents temporades? Sí. Tenim hivern i estiu. Uh -huh. Perfecte. Val la pena aprofitar aquest moment. Ai, oh, de categoria. <laughs> Sos de categoria en tots els que estem així, eh? Sí, des de Molt bé, moltíssimes gràcies. Vale, a disfrutar claro. de la fira. A vosaltres. Seguim nosaltres per així perquè anem a traslladar-nos ara a altres, altres espais perquè veuen que així hi ha eh, més de 15 expositors, botigues, negocis que volíem aprofitar aquesta oportunitat de, que suposa la Fira Mercat Gandia. Per exemple, així tenim... ...Stroget, Roba, Perame y Peradana... ...buenas tardes... ...buenas tardes... Eh, ...bueno Stroget... ...¿qué nos ofrecéis en esta feria?... ...pues os ofrecemos... ...somos una tienda multimarca... ...y como bien has dicho... ...tenemos hombre y mujer... ...y mm. tenemos de todo un poco... ...tenemos camisas... ...tenemos jerseys... ...tenemos chaquetas... ...hay de todo un poco... Yeah. ...somos una tienda... Eh, ...donde tenemos bastante... ...buena clientela... Sí. ...y la verdad es que... ...de momento estamos muy contentos... ...esto es una buena oportunidad... ...para darnos a conocer... Eh, Esperemos que la respuesta sea sí. buena y que y que haya mucho se vaya, movimiento. Se vaya repitiendo año tras año, bueno, desde luego. Buena oportunidad para vosotros para vender y buena oportunidad para el cliente, el potencial cliente, para aprovechar estas oportunidades. Hombre, claro, desde luego. Desde ah. luego, en la feria del outlet siempre es una buena oportunidad para, pues eso, los últimos coletazos de las sí, rebajas, siempre. la gente que lo aproveche y que se lleven piezas buenas, porque son piezas buenas, a muy buen precio. Bueno, pues muchas gracias y que vaya bien el resultado. Gracias. Seguimos al tres haremos a hacer una a continuar eh, pasechar por esta fila Mercat cantidad dedicada al aule de la moda así en el expositor de Carolina Sierra boutique que es una de las participantes en esta fila Mercat cantidad dedicada al aule de la moda eh, Carolina buenas tardes buenas tardes bueno, no podéis faltar en esta en esta feria o, obviamente ya es la segunda esta es la primera del aule, ya que estamos sí. al que plan eh, anterior outlet son un, un buen momento para aprovechar el cliente ha de saber que es preciso venir porque hay muy buenas oportunidades, calidad a buen precio. ¿Qué es lo que ofreces tú? Pues mira, yo voy a aprovechar en este oblet porque como nos hemos vinculado ya directamente a fiesta, traigo todo el casual que me queda de, de primeras firmas Ajá. y a reventar, ha reventado de precio uh -huh. con un oblet muy bueno. Y además también complementos eh, que aquí se puede ir uh, la señora completamente, completamente equipada. Vestida, correcto. Traemos algo de calzado, lo que nos queda de calzado, traemos también uh -huh. algo de bisutería y sobre todo la ropa de la temporada en tema de casual. Uh -huh. Oye, que ayer presentaste. en la nova col·lecció. Sí, la veritat. Ilusionada. Eh, un èxit, un èxit, totalment, ayer. Ayer fue Perfecto. maravilloso. Perfecto. Pues a disfrutar y que haya buen resultado en esta feria. Muchísimas gracias. Gracias. Ya saben, han de aprofitar esta fira eh, durante todo el cap de semana, incluso el domingo pel matí. Veuen que así pueden trobar todo el que necesiten. Estimats espectadors de Telesafor, avui, des de la secció d'audiovisuals de la Biblioteca Central de Gandia, volem recomanar una sèrie de produccions audiovisuals amb relació amb un tema que pensem està d'actualitat, com és la Primera Guerra Mundial. I pensem que està d'actualitat per la gran quantitat de reconeixements i justos premis que està obtenint la pel·lícula 1917 del director nord-americà Sam Mendes. Així doncs, hem pensat que era un bon moment per a eh, recórrer a la fantàstica biblioteca que tenen Biblioteques Gandia, estem parlant de més de 12.500 produccions, per a eh, extraure recursos relacionats amb la Primera Guerra Mundial. I precisament hem fet una selecció en la línia crítica que adopta Sant Mendes en tant a la guerra, desmitificant la guerra i mm, posant el solfa els errors Del militarismo y del patriotismo. Comencemos las recomendaciones a la película del director norteamericano Luis Milestone, Sin Novedad en el Frente, de 1930, basada en la novela homónima de Edith Maria Remarque, un escritor alemán, que trata sobre la guerra de los trincheres, pero desde el punto de vista del Salemán. Es una película eh, dura. Amb... una gran qualitat tècnica, com dic, de 1930, que va obtenir dos Oscars, millor director i millor pel·lícula. A continuació, convindria destacar la gran il·lusió del director francès Jean Renoir, en aquest cas és una pel·lícula antibelicista des del punt de vista dels francesos, però, curiosament, és una pel·lícula de cine bèl·lic en el qual no apareixen escenes de guerra. Més bé, es tracta en campaments eh, de personers. A continuació, eh, esta pel·lícula de 1957 del gran Stanley Kubrick, Senderos de Glòria, precisament ara que ha faltat recentment Kirk Douglas, també està rodada des del punt de vista dels francesos a l'hora de prendre una posició militar pràcticament suïcida, uns quants soldats es rebel·len i això desencadena una situació molt dramàtica dins de l'exèrcit francès. Una pel·lícula també eh, d'un marcat eh, accent antibelicista molt recomanable. A continuació, com ve recomanar la pel·lícula dels anys 70 de Dalton Trumbo, Johnny cogeu su fusil. És possiblement la pel·lícula més sàcida de totes les recomanem. És una pel·lícula veritablement dura que eh, comença amb un soldat nord-amèrica que desperta en un hospital militar i no sap ben bé què li ha passat perquè té amnèsia, però sí que sap o sí que està sentint molt de dolor. Com dic, una pel·lícula molt tràgica. Ja eh, dels anys 90, la pel·lícula Regeneration, en aquest cas, canviem de país, estem en Escòcia, en un hospital militar psiquiàtric eh, que abordarà la pel·lícula eh, les conseqüències psicològiques en molts de soldats que van eh, viure la Guerra Mundial. Del anys 2005, Es Feliz Navidad, és una pel·lícula molt curiosa, molt ben produïda, que va ser nominada a millor Oscar, millor pel·lícula estrangera, perquè narra un fet molt curiós, i és que durant el Nadal de 1914, apenes començada la guerra, Eh, durant unes hores, els soldats alemanys i els soldats francesos que estaven en les trinxeres van soltar les armes, van compartir eh, minuts de com hores de companyia, van sopar junts, van compartir cigarrets, inclús un partit de futbol. Doncs bé, aquesta pel·lícula recupera aquell fer real sorprenent en una guerra com la Primera Guerra Mundial. Ja per acabar, la pel·lícula més recent de totes, Eh la la película dirigida per François Zone és una película titulada French que està inspirada en una altra película de 1930 de Ernst Lubitsch, inspirada lliurement que ens contarà com un soldat francès té un gran patiment d'Isday per haver matat a un soldat alemà. Eh la película comença quan el soldat francès està posant flors en la tumba del soldat alemà i a partir d'ahir es desencadena tot el drama. Condic una sèrie de recursos audiovisuals de la secció audiovisual de la Biblioteca Central del qual podeu fer ús tots i a més a més recomanem que feu ús de la Biblioteca, tant de la Biblioteca Central com de totes les biblioteques de la xarxa. Com comentàvem abans, més de 12.500 produccions audiovisuals. Gràcies a tots.